Invitats a la terra, vostès. Si no anireu nosaltres, la terra no començarà, eh? Estàs cap allà? No, cap amunt no. Saps què? Faria El nostre pare va ser un home excepcional. La seva vida un gran exemple de trajectòria humana. Des de la seva infantesa va lluitar per dur a terme les seves il·lusions, els seus projectes que finalment va veure realitzats. Culminats. Aquesta gran empresa de la que tota la família n'està tan orgullosa. Senyor Morlans. Morlans. Senyor Morlans, no li sembla que podríem començar la cerimònia mentre no arriba el difunt? Que és que tinc un casament a uns 20 quilòmetres d'aquí i anem un pèl justos. Suposo que no li vindrà de 5 minuts. Oi, mossèn? A més, la resta de la família encara no ha arribat. Hola, Dani. Hola, noi. Ja veus. Què, estudiant el panegíric? A veure si et llueixes, eh? Jo crec que, siguent tu l'escriptor més consagrat de la família, hauries de llegir tu el comiat del nostre pare. No es poden trencar les tradicions. Tu ets el gran i a més escrius molt bé. Ens ve d'herència. Per cert, com tens la novel·la? Ja l'has enllestit? No pots dir. No pots dir, home, no pots dir això. Oh, però quin cap portes? A quina perruqueria has anat? És més cerimoniós això que porto. No estàs a la pa, germanet. La novel·la la prendré demà i et prometo llegir-la fer el que calgui. No necessito cap caritat. Ja tinc editor. Collonut, no? Bé, home, no cal que t'enfadis. De desagraïts n'està l'infern ple, oi, mossèn? Em perdonaran, me'n vaig a cercar els estris. Ah, per cert, senyor Robert, he portat el seu llibre i li demanaria que me'l dediqués. Encara no l'he llegit, però aviat el començaré. No, mossèn, no ho faci. I això, per què? Doncs perquè el clero en surt molt mal parat i surt un bisbe pederasta. Vostè sempre tan provocador. Em sembla que m'enganya. Bé, quan hi siguin tots m'avisen. Com he dit, tinc un dia molt apretat. Tot això és per fer-te la pilota. El llibre ni se'l mirarà. Millor que no ho faci. Lo del bisbe pederastre és veritat. Ara, pederastres, els moderns no sabeu pas què escriure a partir de l'atenció. No saps el que ens satisfà tenir un germà envejós. Em fots l'ego pels núvols. I la teva novel·la de què va? D'economia? Ara amb la crisi?
Però mira, jo crec que és molt interessant la novel·la històrica. La guerra civil. Que pesats esteu últimament a la guerra. Això ja està massa sobat, germanet, però... A la merda, home! Ja sabia la teva opinió d'en Tubi. I me la bufa el que pensis. Escolta, ja haurien de ser aquí. Segur que els ha passat una cosa. Van quedar les 10. Massa aviat. La gent no té pressa. I els morts tampoc. Ja ho tenen tot fet. Una mica de respecte, que el mort és ton pare. I a mi m'ha suposat un trasbals. Llevar-me molt de matí, tot l'enrenal de l'aeroport, estic estregat. Sort que he viatjat en primera classe. Aquells seients en relaxen. I les atencions de les hostesses. Hi havia una morena? No et pots ni imaginar. Però amb les presses no he tingut temps ni de contactar-hi. Sempre seràs igual. Un bon escriptor per un bocas. Jo sempre vaig a la cacera del tema. Arribada a l'aeroport, una hostessa morena, la convido a... Perdona, que ja surt aquí. Família del senyor Armand Morlans? Sí, som els fills del difunt. Si us plau, el poden col·locar aquí. Senyors, volen veure el difunt? No, gràcies. Jo estic molt afectat i... Sí. Sí, sí. Ja poden obrir el taüt i deixin-lo obert, que el resta de la família sí que el voldrà veure. Els nostres especialistes han fet un treball excel·lent. Tenim els millors maquilladors i emprem els millors productes. Això no ho dubto, perquè hem fet una feina tan perfecta que l'han transformat. Jo diria que aquest no és el nostre pare. Millor dit, aquest no és el nostre pare. Però què dius? Com és que no és el papa? No diguis bajanades. Ja veig que estàs trasbalsat. No li facin cas, senyors. El que estàs trasbalsat és tu, que ni te l'has mirat. No crec que els operaris de pompes fúnebres hagin posat al nostre pare una perruca com un sius. El papa tenia el cap gros com un meló. Hòstia! Perdó, però... Ni prou, aquest... ni collons. Aquest no és el nostre pare. Senyors... Aquest no és el nostre pare! Aleshores, dedueixo que hi ha hagut un error. Són vostès la família Morlán-Xipré? La deducció és perfecta. Efectivament, som els Morlán-Xipré. Doncs cap problema. Canviem el mort, vull dir, el difunt, i se'n despassa. Tanqueu, sisplau. Volen una foto i així no hi haurà perill de més errors. Senyor, que dubtarà la nostra eficiència. Doncs sí, en vista dels esdeveniments. Robert, sisplau. És intolerable. Un enterrament que ens costa un pastor i es canvien el mort com si fos una samarreta. Ja es pot reclamar una rebaixa, no hi ha res. Jo? I tu? Que no tens res a dir? La cerimònia l'hem de pagar mitges. Jo ja he bastat una paga senyal, eh? Ah, sí, esclar. Què vol dir? Sí, esclar. Ahir m'ho vas confirmar per telèfon. No et facis l'orni, eh? És lògic. Però m'hauràs de donar temps. Ara mateix estic escurat. I moltes despeses, saps? D'aquí a un mes hauré publicat una novel·la nova i et podré fer arribar els diners. Està clar. Tens moltes despeses. Bitllets de primera classe, roba de marca, un bon picadero... Escolta, maco, els calés els necessito. Ens volem mudar. Volem comprar una cosa més econòmica. I més endavant mirarem de vendre la mansió, si és que en queda res, perquè el papa la tenia hipotecada i no sé pas com es posaran els bancs. Pues mira, jo no porto els diners a sobre. Mira, vés al banc. Mira, aquí vaig mateix ja un caixer. Els necessito. Bé, ja en parlarem. Ara potser no és el moment. Què et sembla? Com... Oh, oh,
la Robert, estima. Robert? Ja ho veus, el pobre papà ha deixat de patir. El papà no ha patit gens. Va morir de repent. Bé, és el que es diu, no? Què et sembla? Què us sembla? Diana, estàs meravellosa. Fascinant, com sempre. No sabia que fossis tan miop, Robert. Però gràcies de totes maneres. Miop, dius? Aquest el que veu és massa. Aquest sempre ha estat un viu i un embadocador. Que estàs nerviós? Bé, us sembla bé? O és massa ostentós? Bé, està bé, però hem de parlar d'altres coses. Tu, com sempre, tan fred amb la teva esposa. Els casats només us doneu compte del que valen quan les perdeu. A mi aquest no m'ha de perdre per res. Jo sí que el vull enterrar ell. Escolta, creus que és el moment de parlar d'aquestes coses? No, papa, on ets? Dins d'un taüt, esperem. Robert, vols dir que no et passes un pèl? Hauria de ser dins d'un taüt, però pel que hem vist fins ara, vés a saber. No entenc res. La veritat és que jo tampoc. Mira, veuràs. Han portat el taüt, però se l'han tornat perquè es què? Veu que... Què? Estava avui? Pitjor, contenia un mort. Perdó, un difunt que no era el nostre. Què dius? Es veu que hi ha hagut un error. No, es veu. Hi ha hagut un error per part d'aquests impresentables de la funerària. Oh, i el papà on és ara? Són a canviar-lo. L'hauran dut a una altra casa o vés a saber què n'han fet. Es veu que això funciona com el Corte Inglés. Si no t'agrada, et canvien el gènere. No, bé, no, què em passa? En el mal és que en aquest cas... No et tornen els quartos! I se m'han cremat, què, eh? És massa, això. Ja no es pot aguantar. Té raó, Dani. Prou de sarcasme. Cunyadeta, no em facis parlar. Marina, on vas així? És que sembles un espantocell. Ja et prou grandeta per saber-te vestir. Mama! I aquests cabells. Oh, i deixa el mòbil! Prou! Això no ho puc suportar. És un vici i s'ha d'acabar. Marina, saluda el tiet. Hola, guapa. No hi ha res a fer. És el que es porta. Una moda universal. Encara que sembli una eina per comunicar-nos, és el símbol de l'individualisme, de la incomunicació i de la mala educació. Cada època té les seves modes i les seves servituds. És inevitable. I tu què? Que no hi tens res a dir? És la teva filla! Tu en tens tota la culpa. Li consents tot. Voleu dir que ara és el moment de parlar d'aquestes coses? Bé, jo vaig un moment a la cambra. Si venen, m'avises. Jo també. Queda maquillar-me. Escolta, ara què? Em deixeu aquí sol plantat? Estudia. Això, estudia. El nostre pare va ser un home excepcional. La seva vida un gran exemple de trajectòria humana. Nenes, tranquil. Ara no puc parlar, collons. Que sóc a l'enterrament de l'avi, que la papa al maí. Sí. No m'he pogut escaquejar. Mira, tio, tan aviat com pugui emigro. Sí. Sí. Em vaig sintetitzar una vintena. Potentes, sí. Àstid total. Una bomba. Faríem ballar el Gangnam Style a un ramat d'elefants. Sí, que sí, 20 càpsules que foten el pego. Sí, només 20. Mira, tio, no és tan fàcil de preparar aquest còctel. Tu, tranqui, quan les tingui te les porto. Sí, les duc amb mi. No, tio, no les poden descobrir. Les he camuflat en una ampolleta de Tonopan. Sí. Collons, que et dic que sí. Mira, a l'hora de la festa te les porto i ja està. Mira, tu no pateixis, que aquesta nit la remarem. Sí. La Cati també ve? Ok, collonut. Aquesta pava, amb una píndola te la faràs teva. Sí, ja ho veuràs. Fliparàs, tio, fliparàs. No tinc el cotxe bé, està el panxista. Aquí m'hi han dut uns oncles. Jo què sé, però pots venir tu. Sí, per allà a les 3 ja estarem llestos, tio. Sí. Mira, no em ratllis, després et truco. Sí, vinga, va. Adéu. Fliparàs, tio. Collons que sí. El mal de cap sembla que afluixi, però tinc molta calor i m'ofego, Eva, no sé què em passa. Estic marejat. Oi, el Tonopan ja ho fa, això, eh? Però ja veuràs com t'anirà molt bé, fa miracles. Aquesta em falla. Ai, ara aquí penso. Toni, carinyo,
Ara esperem que ho sigui. Com pot ser tan frívola?
No m'ho he estimat mai com una mare! Tant que us estimo, jo! Mira, ja venen! Ai! Demanem disculpes per aquesta desagradable situació. No havíem tingut mai un incident semblant. Esperem que ara sigui correcte. Sí, sí que és ell. Mamà, buida la boca. Ja l'heu vist, pobret. Com quan estava menjant l'orada. Per què me l'han pres tan aviat? Per què? El natural estava pitjor. Quin bon maquillatge. Senyors, han fet una bona feina. Senyora, tenim els millors especialistes. Bé, feliçment, perdó, ara que s'ha solucionat el problema, m'hauria de signar aquí, sisplau. Moltes gràcies. Adéu. Anem. Gràcies. Ai, Armand! Me'n vaig a buscar aquell parell de somnis. Mamà, que no t'has d'anar a arreglar una miqueta per la cerimònia? Ai, sí, nena, però només uns tocs, eh? No vull ostentacions. Avui és un dia tan trist. Ara sí. Sí, és ell. Una mica més blanc, però ell. Fot patxoca, eh? Li podríem treure l'anell, no? Què dius? Què? Si no li fotem nosaltres, li fotran els enterradors. Aquest anell val un pastor. Robert! Què fas? Ah, i la medalla. Però vols callar? Collons! Quins collons que tens, tio! Treu-li les dents, que són d'or, també! Oh, vols callar, tu també! Ah! Ah! Ah!
l'heu vist, pobret! Ai, per què me l'han pres tan aviat? Ai, per què? Ai, jo em moriré, jo sí que em moriré. Sí, era el jardí, s'estava posant la camisa, ara deurà entrar. Posava-se la treia. Per què se l'havia de treure, no entenc res? Espera, Obert, no és que estic molt atabalada. Felip! Felip, on és? Felip! Un moment, si us plau. A la residència. No deuen trigar pas massa amb arribar. Mossèn, oi que podem anar continuant? Els hi prego. Tinc molta pressa. Estimats tots, familiars i amics, ens hem reunit aquí per acomiadar i donar a cristiana sepultura el nostre estimat Armand. Com resen les obres de misericòrdia, és d'obligació cristiana donar sepultura als morts. Seguidament, resarem unes oracions i acompanyarem el difunt cap a la seva última morada en el panteó familiar d'aquesta finca, complint la seva darrera voluntat. Com anava dient, doncs, ens disposem a donar cristiana sepultura al nostre estimat Armand, al vostre pare, al vostre marit, un home bo, excel·lent fidel seguidor de Crist, que es va estimar aquesta família fins a l'hora de la mort. Abans de concloure aquesta breu cerimònia, i seguint les tradicions familiars, el senyor Morlans vol dirigir unes paraules de comiat al seu pare. Senyor Morlans, si té la bondat. Dani! Dani, on vas tan verd? Estimats, aquest dia de sol resplendent és com un miracle que ens regala la natura per rebre dins de les seves entranyes el nostre pare. Que es viu! El nostre pare, que va ser un home excepcional! Que es viu! Thank you.
Estimats tots, familiars i amics, ens hem reunit aquí per acomiadar i donar cristiana sepultura al nostre estimat Armand. Com resen les obres de misericòrdia, és d'obligació cristiana donar sepultura al cor. Ja, ni fotes, cony! En compte que em mataràs! Deixa-ho que has estat! Cony! Bona tieta! Bona tieta! Hola! Què vol dir això? Passa! Passa! Passa d'aquí! Passa! Ves, que et poc respecte! Tieta, Rafael! Què vol dir això? No em direu que heu tingut la poca vergonya de començar la cerimònia sense donar-me a mi? Que és que no sóc res, jo? No sóc ningú, jo? Si el meu germà aixequés el cap, us fotria fora tots d'aquí, com els jueus del temple. Maleïts! Maleïts, sigueu! Tieta, si acabem de començar, vingui cap aquí, segui que continuarem. Vinga. Veure? Ja fa 20 anys que sé jo, beneix! M'havíeu d'haver esperat, colla de bretos! Tu, com has permès una cosa semblant? Va, no sé ni per què t'ho pregunto. Sempre t'he fet nosa, sempre has anat a la teva, sempre has passat de mi. Tu l'has matat, el pobre Armand! Tu l'has enverenat! I ara, comedianta, més que comedianta! Calma, tieta, calma! Jan, porta-la cap aquí que continuarem! Tu, Jan, qui ets no vol rebre? Abans he d'anar a cagar! Tot el viatge que m'estic aguantant i no puc més! I no has pogut parar! Però que no, mai, és que no t'hi podia dur un vàter d'aquests de gasolinera, que són impaves! Senyora, no pot esperar una estona, que és que té un casament! Els rubis, arri! Els rubis poden esperar! Ja els vagarà! Total, trigaran dos mesos en separar-se! El principi no aguanta ni Déu! Abans he d'anar a cagar! M'he pres una purga d'aigua de caravanya! I aquí no comença ningú fins que no torni entesos, si no voleu que m'emprenyi. Arri! Tia. Arri! Arri! Arri, que no puc més! La tieta té caca! Thank you.
Te'n vols una miqueta? No és el portes tu! Què és això? Això és la caravanya de la teva tia! No em toquis fort, però és la tia! La tia és allà dintre, si la vols anar a buscar, no vull saber res de la tia! Ai, ja estàs feliç! Ja fem la pena! Quina pudor! Diana, fas molta pudor, eh? Sí, això és pudor de mort! Això ja comença a cansar. Sembla una maledicció. I si no el llestim, el capellà se n'anirà. I només faltava la colitis de la tia. Que... Qui és vostè? Jo sóc Peter. Peter Frank. Vostè deu ser el fill... Sí, sóc el fill gran del difunt. I la tia encara no està llest. Jo era molt amic del seu pare. Diu que és amic del papà. Passi, passi, que ara la cerimònia començarà. Si no hi ha cap entrebanc més. No vull molestar. Jo només voldria tractar un assumpte molt senzill i els deixaré en pau. Seré molt breu. No crec que ara sigui el moment de tractar res. Comprengui la situació. Ja ho parlarem en acabat de la cerimònia. Si està d'acord? Jo, en canvi, crec que és el moment més adient. Ara i aquí. Quan el vostre pare encara està de cos present. Serà un bon testimoni. Deixi's de sarcasmes. I de què es tracta? Sigui breu, sisplau. El seu pare i jo... érem... quelcom més que amics. Miri. Anem al gra. Sense més preàmbuls. Hòstia! Quina porqueria! Però què és això? Mira, puta! Però què repetrem amb això? Vostè és un tarat mental, un degenerat! Aquest no és el nostre pare. No. Biarritz, estiu del 99. Desembre del 2000, a Barcelona. Fa 2 anys, a Màlaga. Això no pot ser, home. Això no pot ser, si no ho dic, això, home. No insisteixi, les imatges són ben clares. I vostès saben que aquest és el vostre pare. I ara, sense més embuts, jo era amant del vostre pare, el que puc demostrar. Però
donada la facilitat del tracte que els proposaré, no caldrà donar més detalls ni esbombar l'assumpte. Tot això ha de quedar entre nosaltres, tenen la meva paraula. El vostre pare em va prometre que jo formaria part de l'herència. Ara no vull entrar en valoracions. El meu silenci els costarà 200.000. Què? Un preu raonable. Si compleixen el tracte que els he proposat, aquestes fotos desapareixeran. Tenen la meva paraula d'honor. La paraula d'un xantatgista no l'acceptarem mai. Això és inaudit! No és cap xantatge. Per mi també és una situació violenta. Però han de comprendre que és l'única manera d'aconseguir allò que em pertany. No tinc testament, però tinc aquests testimonis. I la paraula del vostre pare de cos present. L'Armand i jo ens estimàvem molt, de veritat. Plegats vam ser molt feliços. No és possible, no és possible. El nostre pare, un maricón. No sigui maricón! El papà és un degenerat i aquest ens té ben agafat. Quina putada ens ha fet. Suportava ben amagat. No tenim aquests diners. Hem de vendre la casa, però està hipotecada. I no en traurem gaire cosa. La resta és de la mamà, i tampoc és molt. El negoci estava en crisi. Li podeu demanar a ella, no tinc tanta pressa. Per la setmana que ve seria un bon termini. Tu, maricón de cura, m'entén de pelles a les pols! Ja me l'han dit sempre! Ja m'havien demorat un nerviu! I ara no ho vol aprofitar! Deixa'm que el mato! Deixa'm que el mato! Deixa'm que el mato! Deixa'm! Aparta! Maricón de merda! Ets un bon desgraciat! No em volen passar! Treu-me'l endavant! No el mato! Tio! Què te l'has carregat? És el que et mereixeria! Tio, que no respira! Que te l'has carregat de veritat! Hòstia, quina putada! Quina mirada! Hòstia, i ara què fotem, eh? I ara què fotem? Hòstia puta, només ens faltava això! Hem de fer la puta! Mira, mira, hem de avisar la policia i explicar-li la veritat! Calla, calla, no ho vulguis amagar més! Collons, tio, que te l'has carregat! No respira, tio! Vine, vine cap aquí! Vine! Escolta, tenim un mort, no? Dos! I un taüt. Sí. Doncs va, agafa'l, ningú no ha de saber res. Va, ajuda'm! Va, espavila't! Espavila't, va! Ajuda'm! Deixa'm, ja t'ho explicaré, ajuda'm! Aquí serà una puta! Va, vine, ajuda'm! Agafa'l! Collons! L'altre mort! Però, és això? El que faltava! No, si al final faran cap pots! No, no t'ho dic a tu, no! Escolta, tu, vine cap aquí! Vine cap aquí! Però què és això? Tu vine cap aquí! No diguis res a ningú, eh? Va, va! No diguis res a ningú! Vine! Vine! Va! Aquí anem cap allà! L'avui anem cap a què? Agafa el cony! Sí, l'hem de posar a la caixa! Ha estat un accident! Agafa'l! A la caixa, però... Després ja t'ho explicarem, va, agafa'l! Vinga, agafa'l! Què ha passat? Mira, diuen que un té caben un i caben dos, no? Doncs aquí farem un dos per un! Va! Així... Així, geuran junts fins a l'eternitat, parell de mariques. El papà estarà content! Escolta, ajuda'm. No és el moment de fer acudits per l'amor, cony! Va, va, ajuda'm! Hòstia! Va, agafa! Heu pres un teropant! Però què és ara? Què collons vols? Va, deixa'm estar de teropants, cony, agafa! Aixeca! Jan, Jan, ajuda! Jan, vine cap aquí! Jan, vinga! Vine, vine cap aquí, cony! Vine cap aquí! Vine cap aquí, agafa, cony! Agafa, agafa! A la mare cap aquí, agafa! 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 Va, agafa! Va, va, ajudeu! Collons, passa aquí! Va, correu! Collons! Va, cuidado! Tu compte no diguis res! Va! Collons! Tio, pesa com un mort! Va, vinga, noi! Vinga, obre! Això? Vinga, obre! Va, vinga, obre! Va, va! Vinga, Jan! Jan! Jan, no fot l'altre! Molt bé! Molt bé! Espera, espera, que no... Pega'l, pega'l! Tira cap a dins! Maleït, tira cap a dins! Cago en Déu, que li sobra el braç! La cama entre mitja l'altre! Posa-li la cama entre mitja l'altre! Va! Però què collons busques ara? Què fas? Mort!
Collons! Ja, no me'l modesto! Collons! Un Rolex! Va, vinga, va! Oh! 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 Aquí. Ai! Ai! Pren un tono pan! Ai! Acomiadar i donar cristiana sa puta. No, no! No, hòstia, no, ja, ja, no! No! Ja, ja! Estimats tots, familiars i amics, ens hem reunit aquí per acomiadar i donar cristiana sepultura al nostre estimat Armand. Com resen les obres de misericòrdia, és d'obligació cristiana donar sepultura als morts. Seguidament, resarem unes oracions i acompanyarem el difunt cap a la seva última morada en el panteó familiar d'aquesta finca, complint la seva darrera voluntat. Germà, el vostre marit, un home bo, excel·lent fidel seguidor de Crist, que es va estimar aquesta família fins a l'hora. No ens ha deixat del tot. Els que creiem en una altra vida de salvació, sabem que el tornarem a tindre en nosaltres quan ens arribi com a ell la nostra hora. Tots sabem que la mort és un traspàs. Quan va escriure Maragall demanant a Déu si amb la mort una major naixença, una naixença en el si de la casa del pare. Abans de concloure aquesta breu cerimònia i seguir les tradicions familiars, el senyor Morlans vol dirigir unes paraules de comiat al seu pare. Senyor Morlans, si tens la bondat... Estimats, aquest... Aquest dia de sol resplendent és com un miracle que ens regala la natura. El nostre pare, que va ser un home... El nostre pare, que va ser un home excepcional, la seva vida un gran exemple de trajectòria humana. Humana! Jo sé que tots els que avui ens hem reunit aquí
tenim els nostres cors enllaçats. Enllaçats per un únic sentiment de tristor, difícilment superable. Un sentiment que ens mou. Un sentiment que es mou! Senyores i senyors, per desig express de la família, demanen que no passeu a donar el pèsam. Germans, aneu-vos en pau. Sort que ja s'ha acabat, eh? Heu vist l'allau de condols que hi ha al Twitter? Mira què diu l'Olivella. El meu condol a la família Morlans. Original, no? Ha, tothom diu el mateix. O què vols que diguin? Pels molts anys? Els enterraments ningú sap què dir i es repeteixen les mateixes collonades de sempre. Si publiqués un manual d'enterrament seria un best-seller. Mira, encara m'ho pensaré. Al Facebook almenys hi ha 200 missatges. Si haguéssim... Si haguéssim fet la cerimònia pública, hauríem omplert una catedral. Mira qui hi ha. Que hipòcrita. Clar, se n'alegra de veure el mort. Mira, la Sandra també. Ella no falla mai. És maca, la Sandra? Oi, ja s'ha trencat el braç. Sí. Un amic meu sempre diu, com més enemics té un home, més gent li va l'enterro. L'enterrament. A mi em pots tocar els collons. Sempre, com el gat i el gos. Sí? Hola, carinyo. Ara no puc parlar, eh? Després et truco. Vale. Adéu, fins després. Adéu. Sempre seràs un fatxenda i un notes. I ara esperes que et demanem el nom i els detalls, oi? En el fons, és com una criatura. I ara què vols? És que no pots passar sense mi? Tant m'estimes? Ah, per cert, el discurs molt bo, eh? De notable, oi, Diana? Ens has fet plorar a tots. Una mica edulcorat. M'ha agradat allò de llaç dels nostres cors. I la marxa nupcial. Mira, no et vull respondre. No paga la pena. Prou, prou. És que som capaços de ratllar un mort. Pensava de sortir-me'n. Ha estat com una maledicció que el vostre pare ens tenia preparada. Mira, hi ha dies que més maldria no haver-te llevat. Escolteu, i aquell esperpent? Soc Peter Frank. Qui era? Què volia? Coi era l'amant del papà. Què dius? Ens ha atacat.
i ens ha amenaçat de xantatge. Ha caigut i es pensaven que era mort. El que faltava. El vostre pare s'ho tirava tot, fills meus. Oh. I no se us acudir, que més originalitat, que posar-lo dins del tabut. Era la jugada perfecta. Només calia que fos mort. Però òbvies com ha sortit. Semblava que portés un coet al cul. I devia quedar. Mireu, aquest ja no torna mai més. Us imagineu despertar-se dins d'un taüt ocupat? Hòstia, ha de ser l'hòstia, eh? Quin iuio! Jo em sembla que moriria de la veritat. Hòstia. Oh. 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 Ah, com penso amb el Jan, amb la fotografia! Quina pudor! És que han succeït tantes coses. I el capellà aquell, amb el seu, amb el tic. I el pobre Felip. Diuen que està fora de perill. Ha pres com de matèria al·lucinògena. Un altre misteri. Collons, sí, quina diada. Ostres. I la tia amb la caravanya. Hòstia, noi. Ostres. Li he donat un tona pan i l'he deixat a la nostra habitació. Demà vindrà el Jan i la tornarem a la residència. Ara està més tranquil·la. Quina merderada. La vaca. Ui. Ei. I si féssim un drink per celebrar-ho? Oh, i vinga, tant! Vinga, som-hi, som-hi! Podem brindar pel senyor Mam Morlans, perquè descansi en pau sí. I Déu faci que no torni. Ai. No cridis massa, que encara ens el tornaran. Hosti, no fotis, no fotis. Hosti, estava aquest porret, no? Sí, noi. Trobo que es recol·loca. Després d'aquest dia... Mira, de tot això, escolteu, de tot això encara en trauré una obra de teatre. Ho podria titular... RIP. R-I-P. RIP.
Avui ha estat una diada de moltes emocions. I està la culminació d'un tràfic que no us podeu imaginar. En primer lloc, l'emoció d'haver dedicat aquest teatre al Joan Colet, que tantes vegades l'havíem reivindicat. I en segona, un hàndicap que hem tingut molt fort, que aquesta obra l'havia d'interpretar el Josep Sans Soler, conegut per molts de vosaltres. El Josep no ha pogut estar aquí per qüestions de salut, està bé, no passa res, però no ha pogut estrenar. Aleshores, hi ha hagut una persona, en Joan Pérez, saluda. En 15 dies escassos s'ha pres el paper, se l'ha pres de memòria i ens ha sorprès a tots amb aquesta dedicatòria, perquè si no, no podríem, no ho hauríem pogut fer, ho hauríem hagut de plaçar. I després d'això, doncs aquest aplaudiment de l'any. També un aplaudiment pel Pep Sans, que es recuperi aviat. Moltes gràcies per la vostra intervenció.